Són imatges del port amb d'entrats avui de matí. Aquesta cel ben blau, ben estirat, amb una temperatura realment alta, en torn dels 16 graus de temperatura. De fet, el de matí de prest tampoc no era gens baixa, perquè la mínima ha estat de 14 graus i mig. I hem de parlar d'aquest cel bastant clar, sempre amb aquest vent de component oest, sobretot de mestral, que ha bufat amb força. I veiem ja aquestes altres imatges d'avui de matí, també d'així com sortia el sol, en aquest cas a la Serra de Tramuntana, mirant cap al Puig de Cervinya. Sempre passaven algunes nigulades, nígols, sense més conseqüències. Bon dia, vent aquest dia de Sant Antoni, un vent de mestral que ha superat els 100 km per hora a punts de la Serra Tramuntana i també del massís d'Artà. El vent ha estat el protagonista durant la jornada d'avui, sobretot de matinada, primeres hores del dematí, i començarà ja a anar a la baixa en aquestes pròximes hores. De fet, veiem ja algunes fotografies d'aquesta situació marítima que ja ahir cap vespre estava alterada amb una matinada que ha estat realment càlida per ser mitjans de gener. Així sortia la sala des de Sant Jordi, també una imatge en aquest cas aquàtica, amb la temperatura de la mà, que ens comentaven que estava a 15 graus de temperatura. Ja veiem fotografies també des de Menorca, on en aquest moment ja llueix més nígols que no estones de sol. En canvi, a la resta el que tenim és aquest cel en clar. I situació marítima alterada, no només a Menorca, també ja veus com impactaven les ones, en aquest cas des del port de Sol. El migjorn de Mallorca, molt de sol, temperatures ben agradables, jo sí, amb aquest vent que sempre ha molestat una miqueta. I el moment en què arribaven ja nígols a mitjan de matí des de Menorca, nígols que són ben abundants, fins i tot s'ha pogut veure aquest arc de Sant Martí, i acabarem amb aquesta imatge de l'ensurt que han tingut avui de matí, en aquest cas des de Pollença, incendi que ha quedat sense conseqüències. Bé, repassant precisament aquests cops de vent que avui de matí eren intensos, perquè hem superat els 100 km per hora, no només a la Serra de Tramuntana, també cap al massís d'Artà, que pràcticament han arribat als 130 km per hora. També a 116 se quedaven al Fàbia, a 1.000 metres d'altura, i a la resta, en conjunt, valors entre 50 a 60 km per hora, que també en el cas de Pollença superaven aquests 80 km per hora. I en aquest moment anem a veure diversos punts de contacte amb les nostres càmeres. En aquest cas, anem primer de tot cap a Menorca, allà on tenim més nígols des de Ciutadella. Cel ben tapat, 14 graus, el vent és de gregal. De Ciutadella anirem ja cap a les Pitiuses, al port de la Savina, aquí el vent ja està en calma i fa caloreta, tant a Eivissa com també a Formentera, entre 19 i fins i tot a qualque valor de 20 graus de temperatura en aquest moment. A la Savina el vent és de mestral, en conjunt bastant fluix. I per acabar anirem fins a la Serra Tramuntana, fins a Vall de Mossa, per comprovar com també llueix un bon sol. La càmera se mou una miqueta a causa d'aquest vent amb de mestral, 13 graus de temperatura, tot i que en conjunt podríem dir que els valors a Mallorca estan en torn dels 16 a 17 graus. Repassam ja més qüestions. Les mínimes d'aquesta passada matinada, que no han baixat gens, perquè de fet el vent ja bufava una mica intens, i això feia que, per exemple, a Menorca no baixessin d'aquests 13 graus, tant a Mallorca com també a Ciutadella, 14 a Binissalem, 14 també en el cas de Palma, 10 a Sant Francesc, 10 a Cala Galdana, 12, per exemple, a Sant Tenir. I les imatges del satèl·lit Meteosat ens mostren com el dematí de prest el que teníem era un bon sol, però ja a partir de mitjan de matí començaven a arribar nígols al nord de Menorca, que al llarg del dematí han anat tapant aquesta illa, nígols que queden restringits només cap a Menorca, també alguns que n'hi ha cap al nord, nord-est de Mallorca, només podria ploure una miqueta a Menorca. La previsió per les pròximes hores ens indica que perdrem encara de vent, això sí que va a fluixant en aquestes immediates hores. Demà un temps anticiclònic, però es traduirà encara amb algunes nigulades, sobretot al dematí, i en vista a divendres cap vespre ens arribaria aquest front que faria, sobretot, que baixés la temperatura ja en vista a dissabte. De moment, avui cap vespre, en conjunt, molta tranquil·litat, el vent que va a fluixant i encara en resta de nígols, un cel
bastant ennegulat a Menorca, possibilitat que faci alguna ploguda, algunes ruixades aquestes immediates hores. Ja el vent fluix també afluixarà cap a la resta d'illes, encara en cops moderats cap al ponent de Mallorca. Restes també algunes ennegulades cap al nord-est de Mallorca, en canvi més sol a Eivissa i Formentera i també a bona part de Mallorca. Per demà, el dia mig ennegulat a Menorca fins al migdia. Després sí que lluirà un bon sol, però el dematí de prest estarà més ennegulat, a temperatures sense gaires canvis, però pensant que baixaran una miqueta, sobretot les màximes entorn dels 14-15 graus. Vent en conjunt que serà de component sud. I també estarà mig ennegulat a Mallorca, sobretot el dematí, preferentment cap al llevant interior nord de Castilla. El dematí podria caure qualque petita gota, poqueta cosa. Després, a partir mitjan dematí, migdia, lluirà un bon sol. Vent en conjunt que serà de component sud, però així tot pensant que el termòmetre baixarà una miqueta, es quedaria entorn dels 15 graus de temperatura màxima. I a Eivissa i Formentera també un bon sol, el vent en conjunt que seria de xaloc, però així tot també pensant que baixaria una miqueta la temperatura, que en aquest moment està entorn dels 19 a 20 graus. I ja, pel que fa a la situació marítima, el temporal que queda bastant al nord de les illes, aquí el vent en conjunt serà de component sud bastant fluix, moltes àrees de marós, situació marítima molt més tranquil·la que no la d'avui. I pel que fa a l'avança de previsió, divendres, un dia en què els núvols aniran en augment al llarg del dia, començaran a arribar més ennigulades. Atenció, al vespre, darrera hora del divendres, a Eivissa i Formentera, el mestral serà fort i ja dissabte notaríem una baixada moderada de la temperatura. També un dia bastant ennigulat, possibilitat de plogudes, preferentment a la Serra Tramuntana, a la resta, poqueta cosa, i ja diumenge molt de sol, però sempre amb aquest vent que bufaria un poc més intens cap al sud de les illes. Res més, que vagi bé.